Hola, què tal? Molt bona nit a tothom. Benvinguts una vegada més a l'Infosports DX. Ja ho sabeu, el moment per la tertúlia, el moment per l'entrevista amb els protagonistes de l'esport vallesà. Avui per parlar de futbol, per parlar de l'Esport Club Granollers i més en concret de la seva pedrera, del juvenil A, un juvenil A que, segons ens han informat, està fent una gran temporada i està amb l'objectiu, amb els ulls fixats a la categoria superior. Estan ara preferent, estan mirant a Lliga Nacional. I per fer-ho tenim amb nosaltres l'entrenador d'aquest juvenil A de l'Esport Club Granollers, el David Hidalgo. Benvingut, David, bona nit. Bona nit. I també el directiu del club, l'Esteve Vilarrassa, un home que molts ja coneixereu perquè ha sortit bastantes vegades aquí a la casa, és conegut. Esteve, benvingut. Hola, moltes gràcies, bona nit. El que em dèieu, no? Gran temporada, bona temporada, en aquests moments sou tercers i això és així, l'objectiu és pujar, no? Això sí... Bueno, s'intentarà, és a dir, complicat perquè estem a 6 punts, però venim d'una bona dinàmica, creiem que ho podem fer molt bé, queden 9 partits i s'intentarà. Bueno, tu ets conscient que a l'Esport Club Granollers el juvenil A sempre, a banda del primer equip, que ja se sap que sempre és el mirall, el juvenil A sempre ha estat una mica el buc insígnia d'aquest club. Fa molts anys ja estava la divisió d'honor, va ser-hi durant molt de temps, i això és el que suposo jo, que tots els socis i tots els aficionats del futbol d'aquí, de casa nostra, és el que desitgen, no? Que un dia es pugui recuperar aquesta categoria. Està molt lluny això o què? Bueno, la veritat és que els últims anys s'estan fent les coses molt bé, dins del club es comença a treballar un altre cop molt bé i a mig plaç, curt plaç, s'ha d'intentar i s'ha d'aconseguir. Aquest any ja estem en disposició de millorar, de fer-ho, d'aconseguir un ascens o quedar-nos molt a prop, però la veritat és que cada cop el club està funcionant millor i creiem que segur que amb la història que té el club segur que arribarem. Costa, no?, tornar a, diguéssim, a reactivar la maquinària perquè la base, a poc a poc, vagi tornant allà on es mereix, perquè hem de recordar que es va passar una època una mica fosca i es van perdre bastantes categories, no només en el juvenil A, sinó en la resta. A poc a poc, el treball aquest, no?, de formigueta, va donar els fruits. A poc a poc es va recuperant categories, es va recuperant molta gent que havia marxat i que torna, els equips que són més competitius. Doncs, bueno, tenim com a exemple el cadet A que va líder, tenim l'infantil B que també va molt ben situat, líder, el juvenil A, tots els equips es van acomodant a la categoria que més o menys volem que estigui. No? Uh-huh. La gran fita és el juvenil A, la gran esperança, la gran il·lusió del club, del futbol base, del president, de la junta, de tothom, és recuperar la categoria del juvenil A, que ja està una categoria molt bona també, que és la preferent, però bueno, penso que si puguem assolir la Lliga Nacional i en un període curt de temps, doncs, mira, de fer la sala al Divisió d'Honor. No? Us ho preguntava fa una estona jo fora de càmera, quan fa que el juvenil A no està en aquesta Lliga Nacional, quan fa que es va perdre aquesta categoria, que ja és l'avantsala de la Divisió d'Honor, i el que tu deies és una bona posició, una bona categoria per estar, no?, i per intentar, doncs, poc a poc anar creixent. Quan fa, deies? Bueno, fan uns 7-8 anys, tranquil·lament, que van baixar a Divisió d'Honor Nacional i molt ràpidament van baixar a preferent. I, bueno, fa tranquil·lament 7-8 anys que estàvem en aquella categoria i ara l'objectiu número 1 del club és intentar assolir-la un altre cop. I el que dèiem, estar a la Lliga Nacional ja et permet almenys consolidar-te una miqueta en aquesta segona categoria, no? I a veure si amb el temps pujar. És molt complicat, o què, la Lliga Nacional? Bueno, sí, crec que totes les categories, és a dir, de preferent cap amunt, ja el provocar o buscar un ascens és molt complicat, hi ha molt nivell, hi ha molt treball, no oblidem que el futbol català és del més alt nivell i competir és difícil, però clar, com més amunt estiguis, més poder de captació pots tindre, més millors jugadors pots tindre, però bueno, el club, només per la història i la solera que té, si aconseguim pujar alguna categoria més, ha d'anar cap amunt segur. Mm-hmm. A més, aquestes categories, el que tu deies, no? Perdre la categoria a vegades és relativament senzill, entre cometes, però després tornar a recuperar, pujar, és molt complicat, perquè ara, per exemple, el preferent a Lliga Nacional m'explicaves que només en puja un. Mm-hmm. El Girona va primer, però el Girona no pot pujar perquè té l'equip a Lliga Nacional, no? El té a Divisió d'Honor, però està per baixar, que en principi baixarà, és gairebé un fet ja. És complicadíssim, no?, l'ascens. Bueno, molt dur, molt dur, molt difícil per el que et dic, perquè hi ha aquest nivell, ja tots els equips estan super treballats, molt, molt, molt ben treballats, i clar, aconseguir-ho és competir contra equips també de molt bon nivell. Mm-hmm. Però el positiu és estar en condicions de fer-ho. Mm-hmm. Llavors, bueno.
Quantes jornades queden ara? Queden 9. Queden 9 jornades, per tant, sí, encara és possible. Comentaves el segon equip, el Gironès. A més a més, heu jugat aquesta setmana, 4-4. Sí, un partit boig. Un partit boig. Tu em comentaves, ja sabem com són els entrenadors, no? El vam perdre nosaltres, per dir d'alguna manera. Ens el van empatar ells, no? Perquè com va anar això? El teniu guanyat? Bueno, sí, la primera part, la veritat que vam estar molt bé. Ens vam posar 0-2, 1-3 també, vam marxar al descans amb 2-3. Però aquell és un camp molt, molt petit, en el que hi ha moltíssims atacs. Bueno, ens van defendre molt bé, però després a la part ells van apretar molt, ens van empatar 3, van fer 3-4, ens van empatar 4... Bueno. Sabien el que jugaven, no? Clar, també clar, ells. Clar. Nosaltres de guanyar ens posàvem a 3 punts, clar, per ells era una pressió molt, molt, molt gran, i bueno, ho van celebrar com si haguessin guanyat la Lliga. Clar, clar, clar. Per ells això més o menys era això, tot i que encara, com dèiem, que hi ha temps, que hi ha 9 jornades, que encara són molts punts en joc. A 6 punts del Gironès, la primera volta que vau fer aquí a casa. Els vam guanyar 2-0. Vau guanyar 2-0, per tant, en un teòric empat, diguéssim, vosaltres tindríeu el gol a baraj a favor. Com està l'equip? Que hi està il·lusionat, hi ha ganes, com el veieu? Bueno, fins al partit de Gironès la il·lusió era brutal, és a dir, no diré que ara és menys, però sí que fins aquell moment era molt, molt gran. Ara, la sensació aquella d'haver-ho tingut tan a tocar, o la victòria tan a prop, és com, primer és un cop molt dur, és un cop molt fort, el dia següent es passa malament, però ara, conforme van passant els dies, els nanos ja van veient la realitat, són només 6 punts, hem demostrat que podem ser millors que ells, tenim l'esperança que algun dia o algun partit fallin i nosaltres no fallar, és a dir, no, no ens queda un altre. Els toca jugar encara amb el Girona, amb ells? No, ja han jugat tots han els jugat partits. Amb el Girona, eh? Sí. Una temporada que, pel que sembla, s'acabarà allò decidint a l'últim moment, no? I amb lluita i esforç, no? Suposo que des del club allò ho està empenyent, no? Bueno, ell ja sap que té tot el suport de començar amb el president, que el segueix molt, tota la junta, tot el futbol base, tothom pregunta pel juvenil A, què ha fet el juvenil A, on de juga el juvenil A, quina hora juga... Vull dir, aquest run-run feia temps que no hi era Granollers, i tothom pràcticament coneix tots els jugadors que jugava el juvenil A, i això ja comença a ser important, no? És que s'ha d'apostar per la cantera, perquè i la primera pedra que posarem amb el juvenil és molt important pel club, perquè degut a la situació que hi ha actual d'econòmica i la situació del futbol, que ja penso que farà un canvi molt gran en els pròxims 3 o 4 anys, s'ha d'apostar per la pedrera. S'ha d'anar d'una manera gran. Un canvi cap a negatiu, vols dir, sí, et refereixo. Sí, cap a negatiu, perquè jo penso que no hi haurà altre remei que apostar per la cantera, per la gent jove, per la gent de casa i per la gent que de qualitat i que pugui notar el primer equip. Nosaltres, a l'ascens del juvenil, més que res, també seria una plataforma perquè molts jugadors que juguen amb el juvenil poguessin passar al primer equip. Clar. I, clar, torres una sèrie de despeses, són d'aquí, saben la forma de jugar i saben la decisió del seu club. Nosaltres tot el suport, ja sap ell que fins al final, jo penso que això serà un fotofinis fins al final. Sí, té tota la pinta. Jo penso que al final l'any que ve espero i desitjo que estiguem a Lliga Nacional. Bé, si l'equip esteu, si esteu forts, no? Si vosaltres com a grup esteu forts, escolta, el que diu ell, no? Foto finish, però al final és el que deies també tu, no? Que s'ha d'arribar en aquest final de temporada estant allà, no? Lluitant en aquestes dues posicions que esteu clar, allà. Nosaltres hem de traslladar una miqueta la pressió amb ells. És a dir, clar, no hem de fallar nosaltres, continuar apretant, que ells vegin que si es descuiden estarem a sobre. I arribar a les 3-4 últimes jornades amb opcions. Aquest és l'objectiu número 1. És a dir, anar guanyant nosaltres, anar treballant nosaltres i que ells sentint l'alier nostre al darrere, sí. No? És la idea. Perquè d'ara en endavant, o sigui, què us queda que així que et tregui una mica el son en quant a rivals? Una miqueta que és el que... ja sé que no us agrada, no? No us agrada dir... Tots, doncs aquest tots. Sí, exacte, em diràs que tots, no? Però no sé, quin és el rival aquell que et marques allò, aquest partit, ojo? Bueno, aquesta setmana tenim el líder a casa, és a dir, tenim Girona a casa, que ja és el primer pas duríssim, que és un rival que només ha perdut un partit en tota la competició, és un equip molt, molt difícil de batre, però evidentment quan estàs en aquesta època de temporada, qualsevol equip que s'està jugant coses, s'està jugant el descens o l'ascens, o està en una situació que els partits motivants són els de la zona alta, i qualsevol equip contra nosaltres pues, té una motivació altíssima. Clar. Llavors, clar, no és fàcil cap partit, evidentment. Sou l'equip a batre, i això bueno, doncs, és bo, però també té aquesta part negativa, no? Que tots volen jugar especial, no? Amb els de davant.
ja aprofitem aquí per dir que la gent vagi al camp, que aquest partit, no, i tan important, que si es guanya el líder, doncs, hòstia, es pot donar un pas endavant. Teniu lesionats, com esteu, el tema infermeria? Bueno, tenim un jugador que es va lesionar la primera jornada de Lliga, que des d'aquí una abraçada fortíssima per ell, perquè es va trencar el peroné i porta tot l'any sense haver pogut jugar. I a nivell, a l'altre nivell, a la resta estem tots bé a dia d'avui, és a dir, estan tots recuperats, ben treballats, tots cap problema. En el millor moment de la temporada, no? Perquè aquest acostuma a ser aquell moment en què tothom està més o menys finet, no? Clar, ara és quan tothom té més ganes, més il·lusió, i si a més físicament estan bé, és quan tothom treu tot el que té i ho intenta, sí. Que maco que seria un ascens, poder celebrar un ascens del juvenil A, que seria, podríem dir, històric, en la història del club. Pues sí, és la gran il·lusió de tot el club, vaig a dir, la gran il·lusió del futbol base, la gran il·lusió dels entrenadors, dels coordinadors, que també vull tenir un especial nomenament ells, que estan fent una tasca, tant el Dopo com l'Eito estan fent una tasca de totes extraordinària, i seria una gran final de festa, una cirereta, un treball, penso que està fent encomiable, no? Mm-hmm. I com que costa tant, clar, també s'espera molt, no? Clar. Però bé, aviam, i jo no vull ara cridar amb el temps, vull dir que no, i toco fusta, però que si no es pugés aquest any, la base està assentada per la temporada que ve, tornem-hi i a veure, tornar-ho a intentar, no? Que no s'ha de ser pessimista, vull dir que no, que s'ha de ser optimista i que tant de bo sigui aquesta temporada, però que si no, el treball s'està fent bé. Això és així, no? El treball a la pedrera del Granollers comença, doncs, a fer passos cap endavant, no? Jo crec que sí. S'està fent passos pocs, però per segurs. Vull dir, s'estan guanyant categories que costava molt, que fins a fa 2 o 3 anys eren difícils d'assolir, i s'està conglomerant, doncs, equips realment molt bons. Per exemple, el Jacquet és un grandíssim equip, va líder, està fent una temporada molt gran, també. Vull dir, són gent i la gent que comencen a empenyar, doncs, cap al juvenil. Mm-hmm. Però clar, el juvenil és el final d'etapa. És el final d'etapa i tothom espera... És una mica el termòmetre de com està tot plegat, no? Sí. Mm. Jo penso que ella està fent... Jo ja el felicito ara. El felicito ara perquè el que està fent és molt lloable, no? Vull dir, tothom espera l'ascens, però vull dir, està treballant o està lluitant amb un Gironès Sabat, amb un Girona, però són equips realment molt bons i de molta qualitat, no? I d'això en treuen-nos, doncs, que s'està treballant bé. Si estàs lluitant amb un Girona o estàs lluitant amb un Girona Sabat, doncs és que el treball l'està fent bé, no? Clar, l'està fent bé. Bueno, si no està aquest any, l'entendrem l'any que ve, però esperem que sigui aquest. Esperem, ja et dic, toquem fusta, que avui ara sigui un pájaro de mal agüero, i el dic i pam. No, al contrari, segur que ho faré bé, segur que arribareu allà, doncs, amb condicions per lluitar-ho, si més no per això, per lluitar-ho, no? Que és la clau, no? Clar, l'objectiu ha de ser competir, és a dir, competir-ho, estar fins a última hora allà, i després, si la culminació és l'ascens, pues, impressionant, no? És a dir, supercontents i ho celebrarem, i pel club serà una fita boníssima, però tampoc hem de dramatitzar per no aconseguir-ho, és a dir, s'està allà, que és l'objectiu que ha de tindre el club, sempre competir i estar lluitant per coses importants, i després a l'hora de veritat, bueno, pues, si ho aconseguim, fantàstic, si no ho aconseguim, doncs treballar per l'any que ve. Exacte, treballar per l'any que ve, és que sí. Tu ho has dit. D'on surt David Hidalgo? Estaves l'any passat, em comentava el de l'Esteve, estaves al juvenil B? C. El primer any. És una altra història, quines diferències hi ha entre... Bueno, és diferent, no? Perquè clar, el juvenil C és un equip tot sencer de primer any. Podríem dir que encara que ser juvenil sempre pot ser alguna cosa una miqueta més formatiu, més tranquil a nivell competitiu. Encara que així vam fer un any, crec que molt bo, i hi ha, de fet, hi ha jugadors d'aquest equip que estan amb nosaltres al juvenil A. Llavors, bueno, aquest any és diferent, aquest any és competició pura i dura, és treballar per competir, treballar per guanyar partits, treballar per ser sempre competitius. Uh-huh. Són aspectes diferents, futbolísticament són coses diferents. Juvenil, pels que no ho sàpiguen, més o menys una edat. Les edats són 17 anys... De 17 a 19. De 17 a 19 anys, és a dir, que aquí ja sí que se'ls pot apretar una mica en el tema competitiu, no? Ja no són nens, ja comencen a ser homes. Clar, aquí crec que el més important és la implicació del jugador. És a dir, amb aquesta edat és molt important que el nano estigui molt implicat, que estigui molt ficat amb el que està fent, i ja és pura competició, és el que estem parlant. Un juvenil A de Granollers tota la vida és competició. Clar. I ara ho han d'aprendre de la mateixa manera. Intentar fer-ho molt bé, treballar molt bé i ser conscients de que hem de competir bé pel club que som. És a dir, no ens queda una altra.
venen a picar molt a la porta de mirar juvenils o què? Perquè això també és un senyal de que, coi, que s'està fent una bona fornada, no? Pues la veritat és que sí. La veritat és que sí, no? I ho sap millor que jo, i està una mica emprenyat inclús, perquè sí. li toca un jugador, senyal de que està treballant bé. Per això et dic, que, sí, que, sí. que deu fer ràbia, perquè coi, que et vinguin a tocar, no? Però... Bueno, fa ràbia, però la veritat és, positiu. És a dir, clar, que et vinguin a buscar nanos sempre és positiu, vol dir que els nanos estan treballant bé, que estan progressant, que estan millorant, però evidentment com a entrenador sempre, ostres, no li tallaràs mai la projecció a aquest nano, perquè no ho farem, però clar, evidentment que te'ls toca una miqueta els plans, però cap problema. Ràbia t'anar de fer segur. Sí, però bueno, però que és positiu, és a dir, ho hem de veure de la manera positiva, que els nanos estan treballant bé i per això tenen opcions de millorar, de créixer. I és una senyal, de que el futbol, el que dèiem, és que no em vull cansar, perquè és que jo em vaig educar, jo quan vaig començar a la ràdio de Granollers estava al juvenil a Divisió d'Honor i ho vaig gaudir moltíssim, van ser unes èpoques tremendes en què podies veure doncs, una Divisió d'Honor aquí a Granollers, bueno, tots ho sabeu, que és espectacular, i clar, va haver aquell canvi, aquella debacle en què van començar a baixar, i no només el juvenil, sinó la resta d'equips de la Pedrera, i semblava que mai s'aconseguiria tornar-ho a remuntar. Fa feliç, almenys els que ens agrada el futbol, el que hem estat seguint a Granollers, fa feliç, no? Veure que a poc es va remuntant la història, es va girant la truita, no, Esteve? Una miqueta. Sí, costa molt, baixar costa molt poc. Clar, és el que dèiem. Pujar costa sangre, sudor i làgrimes, millor dit, no? I més corroborat en el juvenil A. Mm-hmm. Vull dir, baixar es baixa de seguida i sembla, bueno, l'any que ve tornarà a pujar, costa molt. Recuperar canalla que ha marxat, fer equips competitius, formatius, entrenadors de qualitat, coordinadors de qualitat, tenir un patró de joc, tenir uns esquemes de joc per tots els equips més o menys afins, que vagin pujant i vagin jugant de la mateixa manera, que la gent tingui il·lusió per venir a Granollers a jugar amb la canalla. Aquesta és una altra que et volia comentar. I això s'està recuperant a poc, vull dir, això és palpable dia a dia, fa goig veure entrenar tots els equips, a mi em sento orgullós del juvenil que tenim, del cadet que tenim, de l'escola de futbol que tenim, i a poc es va recuperar. Jo penso que si ens donem un marge de 3 o 4 anys, el futbol a Granollers, si no s'espatlla, tornarem a ser referència una altra vegada a Catalunya, això segur. Aquesta és una altra, que va haver-hi una època en què el Granollers i tota la seva Pedrera era una mica la referència del Vallès i de més enllà del Vallès, de Catalunya. Això es va trencar en un moment determinat. Estem en el bon camí, tu dius, Esteve? Jo crec que sí, estem en el bon camí. A poc, però trepitgem a poc, però segur. Vull dir, des de la base ja es va començar, des de molt petits, des de l'escola ja se'ls va inculcant la manera de jugar i bueno, amb els pares em remeteixo, no? Infantil bé, molt bé, cadet, juvenil, tots els equips van, jo penso que van evolucionant d'una manera molt, molt, molt favorable. I sense anar a parlar, doncs que vas per tot arreu, que jo que segueixo el primer equip allà on va, tothom t'ho diu, no? Hòstia, estàveu recuperant a Granollers, no? Sembla que a Granollers estem tornant una altra vegada on teníeu que haver marxat mai, i bueno, sembla que t'ho comencen a dir tots els presidents, no? I penso, bueno, algú deu estar fent bé quan la gent ho està parlant, no? Clar. A més, el primer equip s'està fent una bona temporada a la primera catalana. També, aviam, és una coseta més o menys igual, no? La gran il·lusió seria arribar algun dia, tornar a la tercera, però sense pressa, tampoc. Sense pressa, tampoc. Ara estem quarts, el primer equip estem quarts. També hi ha molts jugadors del juvenil A que estan entrenant amb el primer equip. Vull dir, com hi ha diversos que han fet algun fer la pretemporada. I, bueno, primer equip és una història, anem quarts, però també està molt complicat, vull dir, està molt complicat el paral·lel que s'ha tapat. Però almenys estem allà. Estem allà. No? Vull dir, estem quarts, estem lluitant i estem fent bons partits i bons resultats. Sí. No? I amb gent, molta gent de casa, vull dir, amb el capità, amb l'Oriol Vila, que també és un referent pel futbol base. Anava a retirar aquesta final de temporada passada, jo li deia, però Uri, et retires, en sèrio? Sí, ja està. És molt important, no? Com un jugador del cadet A, un jugador del juvenil A, veu l'Oriol Vila jugant al primer equip, i el capità de Granollers, ella també ha passat pel futbol base, no? I penso, hòstia, jo un dia podria ser com l'Oriol Vila, clar, no? Clar. També, doncs, il·lusiona. Clar. I el club necessita aquests referents de casa, està clar. Què tal amb el Matito, amb l'entrenador del primer equip? Molt bé, crec que un grandíssim entrenador, està fent una tasca boníssima, i els resultats estan aquí, està fent un any molt, molt bo. Res a dir, o sigui, entrena molt bé, treballa molt, molt bé, i els fruits són els resultats que té. És bo, no?, que hi hagi allò, bona entesa entre l'entrenador del primer equip i del juvenil, no?, perquè el treball conjunt és el que al final fa que les coses funcionin, no? Sí, perquè a més el Raül és un entrenador
bueno, que es pot parlar perfectament amb ell, que tenim molt bona comunicació, que a més té en compte els jugadors de la casa. Bueno, crec que molt bé, en aquest sentit, perfecte. Doncs escolteu, tant de bo, eh? Tant de bo pugueu aconseguir l'ascens, aquest que seria un premi. De totes maneres, el premi ja és estar aquí competint fins al final i esperem que els resultats es donin i que si no pugeu, que l'any que ve torneu a estar amb un grup fort, però toquem fusta i esperem que sigui aquest any. Esperem que sigui aquest any i ho seguirem de prop. David Hidalgo, gràcies per haver vingut, per haver-nos acompanyat i explicar doncs, tota la tasca que esteu fent. Gràcies. A vosaltres, molt agraït. Esteve, un plaer. Ja saps. Un plaer a vosaltres, gràcies per convidar-nos. Gràcies pel seguiment que feu al primer equip i pel seguiment que feu al futbol base. Penso que tot el futbol s'ho mereix perquè està fent un gran treball, una gran tasca i moltes gràcies. Tu ja saps que nosaltres ho sentim aquí, sentim l'Esport Club Granollers ben endins, eh? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Esteve. Nosaltres ho deixem aquí i abans de marxar, dir-vos, estigueu atents aquests dies a BOTV perquè anirem traient imatges de l'aventura que hem viscut a Etiòpia amb l'associació esportiva Ramassada, la quarta catalana, que com sabeu va jugar aquest diumenge amb el Sant George, un equip de la primera divisió, o per dir-ho d'alguna manera, l'equip de la primera divisió a Etiòpia, van jugar a l'Estadi Nacional d'Addis Abeba i, com us dèiem, aquests dies anirem traient material. Dilluns, a l'Infosports, gairebé especial d'aquesta història, però més endavant ja us anirem sorprenent perquè tenim preparada una bona moguda amb aquesta història del Ramassà. Gràcies per la vostra atenció. Dilluns més. Va, adeu.